Blanca, l'he escoltat d'elles, tinc 7 anys perquè m'agrada molt conduir i vull aprendre a accelerar, a donar voltes i a frenar. Què tal l'experiència? Bé. T'ha agradat el campus? Sí. Què és el que més t'ha agradat? L'escalèstric. Com? L'escalèstric. L'escalèstric. I què has après? Perquè has fet classes d'educació viària, d'anglès... De què has après més? A frenar, accelerar i a parar el cotxe. I a parar el car. Has fet molts amics aquí al campus? Sí. Sí? Has conegut a molts nens, no? Sí. I repetiries un altre any? Sí. Canviaries alguna cosa o t'ha agradat tot? M'ha agradat tot. Sí, oi? Molt bé.